Les ensenyes de Gumersind Gumila. Quan mirava sa rossa cabellera i aquells llavis tan vius i tan vermells, em semblava que veia ma bandera i li besava llavis i cabells. Quan mirava sa boca riallera i el verd i el blanc del seu mirar estimat, em semblava que veia sa bandera i boca i ulls besava enamorat. Pins, atzavares, àligues i penyes diuen, de cara al cel, que res no mor. Però el meu cel és buit de les ensenyes que embanderaven el meu cor. Heu escoltat Les ensenyes de Gumersind Gumila.